Hola, sóc el Marc, tutor de 5è de l'ANEI, i us parlaré una mica del que és la visualització de l'aprenentatge que fem servir aquí. La visualització d'aprenentatge parteix de la base que tots els alumnes aprenen de maneres diferents, no? Només cal veure, per exemple, l'ortografia. Sí, nosaltres podem aprendre ortografia a través de memoritzar una norma o podem aprendre ortografia a través de veure una paraula escrita moltes vegades. Doncs la visualització de l'aprenentatge és precisament això. Nosaltres visualitzem tot el que fem normalment a les parets de l'aula i podem trobar des d'esquemes, mapes mentals, mapes de ruta, que ens ajuden a que els nens vegin allò que van aprenent. I no només ens ajuda el fet de que ho vegin, sinó també que a ells els ajuda com una eina d'aprenentatge, en el sentit de que ells mateixos a l'hora d'estudiar, doncs, a través dels esquemes, doncs, visualitzen i veuen molt millor i ordenen dintre del seu cap tots els conceptes que treballem a l'aula, i així els ajuda com a tècnica d'estudi.